quan em parles amb el cor. La coordinadora de Ball de Bastons a Catalunya us vol desitjar molt bones festes i per fer-ho hem decidit fer aquest petit vídeo resum per explicar el que ha estat per nosaltres aquest 2017. És el buit que deixes quan t'aixeques. És el buit que es fa a casa quan no hi ha ningú. Són petits detalls tot el que em queda. Com queda el jersei i un cabell llarg. Vas dir que mai més tornaries. El temps pacient ha anat passant. Qui havia de dir que avui estaries esperant Que ens trobéssim junts al teu costat. És Nadal el teu cor quan somric content de veure, quan la nit es fa més neta, quan m'abraço al teu cos i les llums de colors m'il·luminen nit i dia. Les encén el teu somriure quan et parlo amb el cor. Aquest 2017 ha estat ple de Ball de Bastons i esperem que aquest 2018 sigui encara més bastoner. Visca el Ball de Bastons, ara i sempre!